dels esdeveniments més significatius de la meva vida, jo penso que és la mateixa existència. I a mi el viure cada dia em suposa com una mena de sobte, i penso que tal com ha anat passant la meva existència, si miro enrere, és això, és el mateix pas del temps i els esdeveniments que de fet han anat creant com a petites fites que no sé si m'han format, però sí que estan en la meva memòria. Citaria algunes, per exemple, la coneixença d'Edith Zipirik, la coneixença de Maria Zambrano, els dies que estàvem discutint qüestions que semblaven que es implicaven profundament en els dos, la mort d'una filla de la meva, filla d'uns amics que es va morir molt petita, l'accident del meu fill. No són coses molt significatives en elles mateixes, però sí que crec que han anat moldejant a poc, tal com jo entenc la vida, o com la visc, o com la procuro de viure. Els escriptors i els amics que més m'han influït, dels escriptors no sé exactament si els que en soc conscient són els reals, perquè moltes vegades els escriptors que més influeixen en un són aquells dels quals un no té consciència clara i que s'han infiltrat en la teva vida d'una manera subreptícia i sense tenir-ne gaire coneixement. De totes maneres, sí que diria que dels escriptors que m'han format o que formen part del meu ascendent o que ha influït en la manera d'escriure, jo diria que dels clàssics, per exemple, un poeta i una obra, més que un poeta, és tota la seva obra completa, la que m'ha influït profundament és Dante Alighieri, no només la Divina Comèdia, sinó també la Vita Nuova, i en aquest sentit un íntim amic seu, el Guido Cavalcanti, el qual tenia una gran relació amb Foix, per exemple, i en aquest cas jo saltaria a Foix com un dels altres poetes que llegeixo amb molta freqüència i que hi reconec en la meva obra la seva petjada. De la mateixa manera que està present Foix, podria parlar de Carles Riba. Per mi Carles Riba ha sigut un dels poetes que més mesura m'ha donat de la capacitat formalitzadora de la llengua catalana. I en aquest sentit no podria deixar de parlar d'un poeta com Francesc Parcerisses i com un altre poeta com Pere Gimferrer. D'aquests dos poetes crec que la seva amistat, el seu mestratge i l'exemple de la seva obra han tingut per mi una incidència fonamental. Jo penso que tots aquests autors jo n'he fet una lectura i l'he adequada a la meva, jo diria al meu ritme, al meu tarannà, a la meva manera de concebre la poesia, i penso que la meva poesia sense aquestes persones i aquests poetes hauria estat d'una manera diferent del com és ara. No sé si millor o pitjor, però almenys tindria un perfil lleugerament diferent del que té encara, i que crec que és degut precisament a la presència, algunes vegades no evident, altres vegades més òbvia, però que sempre està present i que jo, insisteixo, no deixo de rellegir sempre que tinc temps i puc.